Podem parlar, sisplau? És que tinc una mica de pressa. És sobre l'Enric. Hem tallat. Avui no, ja fa dies. Molt bé. Hem tallat per tu. Perquè li agrades. Què vols? Mira, m'és igual si us ho han enrotllat o no. Però jo sé que l'Enric és gai. I ell només fa que dir-me que no. Doncs si ell diu que no. Ajuda'l, sisplau. A què? És gai, no? El que jo pensi és igual. Però és que està confós i es comporta com el que no és. Jo crec que té por. Està bé que et preocupis per ell. Però ell ja se n'adonarà. Mira, jo crec que necessita temps. I ni tu ni jo no podem fer res ara. Però és que s'està enganyant ell mateix. Us toca! Anem a buscar unes birres? Ja hi veig jo. Em deixes penjada? És que està una mica tonto perquè encara penso en la nòvia. Tens nòvia? Ara ja no. Va, Enric, que agafo fred. Va, anem. Sí, ara vinc. Em portes o no? De què? Què vols que sigui? Estàs atontat? Vols que entri jo o què? No, no. Doncs va. Espera. Què? Ah, saps com va el condó, no? Sí, esclar. Vale, doncs què? Anem a fer unes pizzas després? Enric! Enric! Calla, gràcies. Enric, treu la tita! Va, ataca!